Paret pública és una exposició que parla d'aquests suports, d'aquestes columnes que tots sabem que existeixen a la ciutat. Però el que no sap tothom és que aquestes columnes que existeixen a la ciutat de Barcelona són públiques. Què vol dir públiques? Que tothom pot enganxar-hi el que vulgui. Un d'aquells carrers que clau la morada, que clau la morada. Marxa lluny del teu esguard, i ara, en aquest moment en què tothom està explicant coses, en aquesta escenografia de la ciutat en què tots desitgem que s'expliquin els missatges polítics o de nivell cultural, doncs tenim aquests espais que serveixen per això. Ai, de la casa clara, lluny d'aquells terrats, lluny d'aquells terrats, en els gorrions les monges estenen els pecats del món i la roba blanca. I aquesta exposició és per recordar-ho, que els cartells serveixen per explicar aquestes coses i aquestes columnes són per això, els pilolís.